Jo som en Joan Frontera i la meva funció dins el grup són les composicions, també toco el piano, l'acordió, el fabiol i el tamborino. I a més m'agradaria convidar-vos que aquest dissabte a les 8 en el teatre principal presentam el disc, així que allà vos hi esperam. Com ja ho ha dit el meu germà gran, pues esperant que vengueu tots perquè jo crec que ho disfrutareu. O sigui, no és perquè sigui el nostre producte, per dir-ho manera, sinó perquè crec que realment, com que és una cosa que mos hem currat, crec que us agradarà, però al 100%. És un producte únic on hi ha música, literatura, dibuixos, una mescla de molt tipus d'arts i vos anim a que, per favor, vengueu dissabte en el teatre principal. Vos ho passeu molt bé. Esperem que vos agradi molt i que vengui molta gent, perquè crec que serà una ocasió molt especial. I Dios.